veredicte que s'ha après per unanimitat. Amb aquesta informació d'última hora arribem al final de l'informatiu, però abans una exposició que es pot visitar al far de Ses Coves Blanques de Sant Antoni aquests dies. Ningú neix ensenyat i, en tot cas, aprendre nous trucs sempre va bé. És per això que varis pintors locals gaudeixen aquests dies de les classes d'en Filip Rubinov, un experimentat pintor que els imparteix un curs de pintura hiperrealista al Centre Cultural Cervantes. En Filip fa anys que imparteix aquest curs arreu i enguany ha triat a Eivissa com a seu. Em van convidar a Eivissa a fer una estada i m'està agradant molt la illa. Els seus paisatges, la seva llum tan especial, la seva gastronomia... A més, m'agrada ensenyar noves tècniques i, a banda, aprenc també dels meus alumnes. Espero poder repetir l'any vinent aquí a Eivissa amb un nou curs. Idò, deixem en Filip i els seus alumnes i ens n'anem a Es Far de Ses Coves Blanques, on aquests dies i fins al dissabte 24 hi podem trobar una mostra de les seves creacions sota el títol Sueños de Faro. En aquesta exposició marxem avui. Més informació, com sempre, a Periódico d'Eivissa.es i aquí a TF a les 10 i 10 poden veure Sa Cadira, Juan Antorres, entrevista a Carmen Tur, portaveu del moviment Pro Radioteràpia. No se la perdin. Gràcies i fins demà. Entrant pels ulls a sentir-hi les purnes, aquella història va canviar-li el món. Va perdre-ho tot, la partida i la vida. Cada ciutat li esmicolava el cor. Només el far del sud ella